Roger, bona tarda, bona nit. Sensacions, entenc, complicades i amargues, les que se li ha quedat a la plantilla després d'aquesta recta final. Un partit on, evidentment, han passat moltes coses, però aquest darrer gol, en el darrer minut del Prat, com ha deixat al vestidor? Quines són les sensacions en calent que teniu ara? Al final, un gol als últims minuts, o en aquest cas a l'última jugada del partit, sempre fa mal, perquè potser ja ens veiem amb els 3 punts. Però al final també nosaltres jo crec que ens hem de fer una mica també autoculpables, que al final són coses que podem controlar més. Al final més val que ens passi ara que no més endavant, toca aprendre dels errors. Però al final el partit en general podem dir que l'empat és just, perquè el Prat també ha fet un gran partit i també ha tingut les seves jugades, i al final sí que al ser a l'última jugada sempre fa mal i sempre te'n vas amb aquest mal gust de boca, però hem de donar per bo aquest punt i seguir. L'entrenador del Prat, Pedro Dólera, parlava de que potser hi ha hagut aquest factor de joventut que té la plantilla del Lleida Esportiu en aquesta recta final de partit. També li han preguntat a Gabri, evidentment una plantilla jove, de jugades com la de la darrera de l'enfrontament d'avui, entenc que un vestidor jove com el vostre en fa un aprenentatge. Està clar, ja he dit abans que dels errors se n'aprèn. Sí que el Prat és un equip que amb això ho controla més, perquè hi ha els típics que tenen més experiència. Aquí potser som més joves, però al final estem aquí per ajudar, per aprendre que els joves n'aprenguin, i de totes aquestes jugades que ens passen, de tots a fer un aprenentatge, com tu bé dius, i espero que toca aprendre i que passi minimitzar aquests errors i que passi el menys possible. Sí, Roger, tu a nivell personal has sigut el jugador amb més minuts de la pretemporada, avui titular també, 90 minuts. Sents la confiança de Gabri? Se t'ha comunicat que seràs un jugador important? Ho sents així? Sents aquesta responsabilitat de ser un jugador important a la defensa del Lleida Esportiu? Al final que el míster, en aquest cas el Gabri, te doni aquesta confiança és d'agrair. Jo porto anys ja treballant per tindre aquest tipus d'oportunitats i no res, al final jo treballo per jugar, al final el míster és el que decideix. Tots estem preparats per jugar i a qui li toqui hem de donar el màxim sempre, però sí que estic molt content per tots els minuts i així seguiré treballant perquè tot tiri endavant i les coses surtin bé. Hem viscut al final del partit un moment de comunió entre vosaltres i l'afició, després d'un moment dur on se us ha vist tocats, òbviament. Com heu viscut aquesta recepció de l'afició, també en un moment dur també per a ells, però us ha recordat fins al final? Entenc que s'ha de quedar la part positiva de tot això. Sí, al final l'afició se li ha d'agrair que estigui fins al final. Sí que un empat així a última hora, aquest gol que ens han fet, ens deixa tocats a tots, tant com nosaltres a la plantilla com l'afició, però ja et dic, agrair aquest suport de l'afició, que per nosaltres que el sentim allà i al costat sempre es nota, sempre és un plus més i és d'agrair i donar-los que sempre ens apoyin, que nosaltres els hi donarem i entre tots que això sigui imparable i que podem disfrutar de moltes victòries. Amb les teves paraules dius que hem d'aprendre, no? Ho has sentit molt. També hi ha coses positives, evidentment estem guanyant 1-0, no? I també el gol d'Enveig ha arribat amb una pilota llarga, una falta prèvia, que sí que ha existit, però l'àrbitre que no l'ha picat, però un control del jugador del Prat inusual, no? També a la categoria, com ha controlat el jugador. Tu com a defensor, com has vist aquella jugada? Al final és l'última jugada del partit, que per això ens deixa molt tocats, però sé que també se li ha de donar amb la principal, que el davanter del Prat ho fa molt bé, fa un control i es fica per davant, en aquest cas, del nostre central, i al final són casos puntuals que potser nosaltres hem de corregir i ens passa l'última jugada del partit, però també se li ha de donar que el delanter ho fa molt bé, es fica per davant i fa la definició i li serveix per empatar i donar aquest punt que haguessin guanyat, i per nosaltres és una llàstima que sigui l'últim moment, però és futbol i ja et dic, s'ha d'aprendre i que passi el menys possible.